Us presentem aquesta recepta, que és el bacallà en suc. Per fer el bacallà utilitzarem la farina d'arròs, tomàquet, ceba, carxofes confitades, llorer, un ou a baixa temperatura. Primerament, col·locarem l'oli, un oli d'aquí de la nostra comarca, enfeinarem el bacallà, hem utilitzat aquesta farina d'arròs, que li donarà molt bona textura. Posem que l'oli està coent, col·locarem els alls picats, i decantarem per fer la salseta. Integrarem la ceba amb els alls, el tomàquet, posarem el llorer, col·locarem un suau brou de les espines del bacallà i les pells. Un quan tinguem la cocció feta de la ceba amb el tomàquet, el que faríem és triturar-ho a la Thermomix o robot de cuina. Un cop hem triturat la ceba i la base, incorporem el bacallà i el cuinarem 4 minutets. Afegim les carxofes confitades, que les hem confitat a 65 graus amb oli d'oliva. Un cop ho traiem del foc, busquem el pedrís que estigui fred per a lligar un poc el que seria l'oli del bacallà amb la salsa. Ens quedaria tot ja preparats per a menjar.